La veritat que cada vegada més. Les dades últimes de l'enquesta de salut de Catalunya mostren que un 80% de la població fa activitat física saludable. Llavors, són bones notícies, no? Pel que fa als infants, que la recomanació és 1 hora al dia, el que mostren les dades és que 4 de cada 10 infants fa un oci més sedentari. I bueno, aquí que tindrem una mica més de feina a fer, no? Una altra cosa que és important de conscienciar-nos encara és que potser la gent encara pensa que per fer activitat física has de suar i has de fer un esforç molt gran, quan és tot el contrari. L'activitat física més saludable és una activitat física moderada, com la que pots fer caminant a l'escola cada dia, o anant a la feina caminant, o pujant les escales quan tens l'oportunitat, no? Una cosa que no ens imaginem que fa tanta salut. I per altra banda, un altre tema que és molt important i potser és nou i no ens hem assabentat és que el temps que passem asseguts veient la tele o treballant davant d'un ordinador o jugant amb les pantalles és nociu per la salut. I llavors és molt important tenir consciència de que cada hora t'has de moure, cada hora has d'intentar trencar amb el temps que estàs sentat. L'activitat física és un element clau perquè és la millor medicina que tenim, amb la que comptem per tenir salut, per mantenir el cos en el seu funcionament realment, no? Llavors, l'activitat física s'ha vist amb evidència que fa prevenció de malaltia crònica com càncers, diabetis, tensió arterial, inclús és preventiva d'Alzheimer i aporta benestar mental. Tindríem 3 reptes, principalment. Per una banda, mantenir i incrementar el treball en xarxa local entre professionals de salut, ajuntaments i entitats, per incrementar l'oferta local, per fer activitat física, sobretot l'oferta gratuïta o molt assequible, no? per fer activitat física a nivell local. Llavors, el segon repte estaria més en metges i infermeres d'atenció primària que entenguin que l'activitat física és un element que no pots deixar de valorar en el pacient ni d'aconsellar, com ja està passant amb la tensió arterial o amb el sucre, que és un element que sempre es mira, no? Sempre es pregunta, sempre es mira. I per últim, un element que tenim pendent també o que seria com de futur és la promoció d'activitat física a nivell d'infància i adolescència, incorporant als pediatres i a les llevadores en el pla d'activitat física, esport i salut.